Fomentar l'ús de l'autobús municipal. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha engegat la campanya Puja el bus verd per un municipi sostenible. Aquesta campanya consisteix en l'edició d'un miler de cartolines retallables amb la imatge de l'autobús municipal dirigides als infants per tal de que les puguin pintar, retallar i conèixer d'aquesta manera l'existència d'aquest servei. En aquest cas, apostar i apropar el transport públic i el bus municipal a cadascun dels ciutadans, i en aquest cas doncs, ho fem de cara a la gent més jove i més menuda de la casa. Aquestes cartolines es repartiran dins les activitats que organitzi el Patronat de Turisme, dins les activitats que promogui el Patronat d'Esports i també, com no, dins les activitats i tallers que es facin des de l'Àrea de Medi Ambient i Sostenibilitat durant tot aquest any 2010. Per aquest motiu, el Patronat Municipal d'Esports aquesta setmana ha organitzat una activitat al Casal de Joves de Vandellòs per als nens i nenes que formen part de les activitats d'estiu. Bé, avui estem fent un model del bus municipal, un retallable que hauran de pintar. Llavors retallaran, enganxaran i quedarà una maqueta, un cartró del bus municipal. Treballar una mica el bus que tenim al terme, que sàpiguen la funció que fa i que poden disposar d'ell quan lo necessitin. Recordem que aquest servei de bus municipal és gratuït i el poden utilitzar tant els veïns del municipi com els turistes que ens visiten. Aquest any el nombre d'usuaris d'aquest transport ha incrementat més d'un 40% respecte al mateix període l'any passat. Enguany, per exemple, el primer semestre, des del gener-juny del 2010, l'han utilitzat més de 14.000 passatgers i això ha suposat un increment de més d'un 40% respecte al mateix període de l'any anterior. I això, el que volem és que encara s'utilitzi més perquè, a més, és un bus de qualitat sostenible i que doncs, els nostres usuaris han de fer anar i per tal també d'estalviar els vehicles privats perquè dona un servei molt complet durant tots els dies i repetim ara més doncs, amb l'alternativa del bus nocturn jove que també és un servei que pensem que és molt important per la nostra joventut. Recordem que aquest autobús durant l'estiu també fa el servei de bus nocturn durant els caps de setmana per tal de que els joves es puguin desplaçar pels nuclis de població del municipi sense la necessitat d'agafar el cotxe. I és que durant l'estiu és quan es duen a terme les festes majors a la majoria de pobles del municipi.